I el producte és un producte desenvolupat per nosaltres. Nosaltres des del primer dia vam començar, que vulgarment en diem rascar, allò, a picar el producte, a picar tot el codi per generar el que és el producte que tenim avui en dia actualment, que és un producte enorme. I les empreses actualment, per exemple aquí a la comarca, realment aposten per aquests serveis o són més a fora d'altres parts de l'Estat o de Catalunya que aquí a la comarca? Tot s'ha de dir que la comarca de l'Anoia no està molt bé. No està bé. És que veient que és una que té més crisis, no? Potser aquí les empreses que quedin aposten també per e-commerce, no? A veure, home, nosaltres com a clients tenim uns quants clients aquí a Igualada, comarca no, ben bé aquí a Igualada, i realment tenim els clients potser empreses grans, no sé, per dir alguna cosa, Punto Blanco, Subministres Oms, són empreses d'una certa entitat. Tot i que moltes vegades tampoc no és el nostre públic, sempre. Nosaltres tenim empreses molt grans, com SEAT, per exemple, SEAT és client nostre, tenim Privalia, totes les botigues que estan muntant ara amb un servei outsourcing que estan fent tot el software és nostre, i després tenim molts clients petits, moltíssims clients petits, diríem, de petita empresa, que també nosaltres hi treballem. En el fons, nosaltres treballem amb les diferents versions que tenim, podem arribar als diferents tipus d'empresa que hi ha al mercat. Però t'haig de dir que la comarca de l'Anoia no està gens bé. No està bé. No. I també és curiós perquè hi ha una tendència, o sigui, quan les coses anaven bé i no hi havia la crisi, quan la majoria de clients que teníem nosaltres eren de Madrid. O en general de Madrid i, diríem, fora d'Espanya. Sí. I a Catalunya s'havia estancat bastant. Suposo també una miqueta per la tendència aquesta de que es va moure molt negoci de Barcelona cap a Madrid, perquè és l'època aquesta, durant, diríem, inicis del segle XXI, s'ha mogut molt negoci cap a Madrid. El desplaçament aquest. Bé, jo crec que la tendència està canviant i està tornant una miqueta cap aquí, perquè des que ha entrat la crisi, nosaltres on tenim més feina és de Catalunya, diríem. S'estan posant les piles, no? Sí, jo crec que sí, potser això pel caire aquest emprenedor que té el català, doncs que això ara realment fa pensar, dir, bueno, hem de fer alguna cosa, perquè és que si no, acabarem com moltes empreses que estan tancant. Doncs, bueno, aprofitem i fem alguna cosa de profit. L'idioma utilitzat per fer webs és el català, doncs, també? O la gent aposta més per castellà o anglès? A veure, hi ha de tot. Al final t'acabes trobant de tot. Lògicament, si mires empreses catalanes, la gran majoria també aposten per posar-hi el català, sempre hi ha una base que és el castellà, i després tindríem el català, i el tercer idioma, l'anglès. Tot i que el nostre software, per exemple, permet posar qualsevol tipus d'idioma, qualsevol, o sigui, inclús el rus, inclús el xinès, el mandarí en aquest cas, o el cantonès, l'àrab, li permet posar tots els idiomes. Sí, sí. I ara mateix n'estem construint una que ha d'anar en rus, i un altre en alemany, bé, de fet, qualsevol idioma nosaltres el podem incorporar. Però el català no és molt, molt utilitzat, no és. Quina és la pregunta que quan l'empresa va a contractar els vostres serveis, quina és la primera pregunta que us solen fer? És difícil de dir, perquè cada un té les seves necessitats. El primer que et pregunten moltes vegades, però tu li pots dir, per exemple, no sé, el comercial de l'empresa, li pot explicar tota l'empresa, com anem, què fem, cap on anem, etcètera, i al final dius, sí, vale, però el preu quin és? El preu, no? El preu. Això quan val, no? I al final jo diria que la pregunta comuna és el preu, ara mateix. I amb la crisi més encara. I després quan li dius el preu, llavors ve la fase d'apretar-te. Clar. Tu dius aquest preu? Potser als anys 2000-2001, no? Quan va esclatar la bombolla d'internet, podíem preguntar, i això és fiable? O tal, i com va evolucionant la cosa de això és fiable, quan val? Ara és diferent. Nosaltres tenim una gran sort, i és que la majoria de clients que tenim venen de la competència. El nostre producte és un producte molt potent, o sigui, estem en una gamma mitja-alta, perquè, per exemple, hem desbancat a IBM d'alguns clients. IBM no estem parlant d'una aplicació petita, sinó és una aplicació molt potent. Home, això ens enorgulleix, de dir això, que estem guanyant a IBM, Websphere i no sé què, això està bé. Però, molts clients, quan van amb la competència pel que sigui, perquè són més barats, perquè no necessiten tantes característiques o requisits com la nostra aplicació o el nostre servei, ho proven, que ja està bé, que ho provin. Llavors, quan vegin exactament el que necessiten, doncs també poden venir amb nosaltres. Tot i que nosaltres ara tenim una solució més petita per a aquests clients que ho volen provar, cosa que fins ara no teníem, ara ja la tenim. És com un demo, no?
per fer proves amb el comerç electrònic. Sí, una beta, no?, d'aquestes que diuen. Doncs sí, hi ha molta gent que... Vostè provi, si li interessa, ja parlarem més tard. Ja parlarem més tard, sí. Molt bé, molt bé. I ho feu des de la programació i tot, no? Sí, bàsicament és la maquetació... Cada empresa té la seva imatge corporativa. Nosaltres el que sí que intentem sempre, és una política que hem seguit des del primer dia, és respectar la imatge corporativa que té l'empresa, perquè no pot ser que tu tinguis la mateixa imatge que tinc jo a internet. Al final ja la gent es confon. Si a sobre estem venent el mateix producte... Que hi ha moltes webs que s'assemblen, no? Quan parlem de comerç electrònic, entres i, no sé, totes tenen una estructura semblant. Quan mires pàgines de l'estranger, per exemple, s'assemblen molt les pàgines. Sí, bé, inclús aquí també. Nosaltres el que procurem és agafar cada client i o ens porta ell el disseny gràfic o si ja té un dissenyador gràfic ens entenem amb ell per aplicar la seva imatge corporativa, o si no, nosaltres el que fem és proposar-li un disseny gràfic. Cada botiga, en el fons, ha de ser diferent. Vas pel carrer i les botigues són diferents. Internet, i en aquest cas l'e-commerce, és una extensió del comerç tradicional. Exactament. O sigui, si fas una compra per internet i vas seguint i tal, al final és... Si ho extrapoles al que fas tu en una botiga tradicional, és exactament el mateix. Exactament el mateix. Clar. Des de casa, en aquest cas. Però en aquest cas des d'allà sentadet. Clar. I suposo que al principi estàvem comentant, no? Un dels teus hobbies són aquest tema d'internet, programació i demés. Hi ha alguna altra cosa que t'agradi fer, a part de la teva feina? Perquè suposo que la teva feina és un hobby, o hobby teva feina t'agrada fer, o tens un altre hobby també que t'agradi més? A veure, la feina m'apassiona. T'haig de dir que m'hi passo moltes hores, moltíssimes, però també m'agrada, lògicament, si no, no ho faria. També, ja que l'empresa és meva, doncs també hi poses molta més voluntat i moltes més hores. Que funcioni tot, no hi ha horaris. A veure, jo no tinc horaris, jo en general no en tinc mai. Vull dir, faig una miqueta... O sigui que treballo masses hores, això també és veritat, perquè en general tothom m'ho diu, que treballo masses hores, no? Però bé, també tinc un molt bon equip, tinc un equip de treball dintre de l'empresa que és excepcional, prometo que és una passada, gràcies a ells, a tots ells segur que no haguéssim arribat on som ara, i jo m'hi estic moltes hores, és part d'afició, però la meva gran afició és viatjar. Viatjar. M'encanta viatjar, m'encanta, és realment és la meva afició. Quan vols desconnectar, viatges. Destino part del meu pressupost anual, com si fos una empresa, el destino a viatjar. Viatges molt? Durant l'any o un cop? Un cop segur. Cada any un cop segur que sí? Sí. 23, 24 dies, 25, 20, el que puc. Però sí que procuro viatjar, fer un viatge gran d'aquests bons a l'any i després fer una escapadeta d'una setmana o de vegades escapades de 3-4 dies més a prop. Aquí, diríem, l'últim viatge que vaig fer va ser aquí al Marroc, a Marràqueix. Aquests són els dels 20 dies? No, aquest va ser el de 3-4 dies. Aquest és el curt? Aquests són els curts. A Marràqueix, 3 dies, 4? I els llargs? Els llargs, mira, l'últim que vaig fer va ser a l'octubre de l'any passat, que vam fer un viatge apassionant. El recomanaria a tothom, perquè és realment un viatge molt maco. I vam entrar per Vietnam, per lo que és Saigon. Ara el nom és Ho Chi Minh. L'han canviat. Sí, van canviar des que van fer la reconquista i tot plegat, doncs van canviar per l'heroi nacional que tenen, que és el Ho Chi Minh, però en el fons és l'antiga ciutat Saigon. I vam pujar pel riu Mekong amb barca i anàvem parant a hotels. O sigui, aquí hi ha alguns hotels que estan ben bé a la riba del riu i paràvem allà, fèiem nit i després continuàvem amb barca i anàvem entrant cap a dintre Vietnam, vam creuar la frontera amb Cambodja, vam anar a parar fins a Phnom Penh, que és la capital de Cambodja, ja un parell de dies.